En nom del subgrup parlamentari de la CUP Crida Constituent, té la paraula la diputada senyora Maria Sirvent. Sí, gràcies, president, des de l'escó. Veiem que aquesta proposta apunta a necessitats de transport públic al Camp de Tarragona, que entenem que són interessants i que són importants, i per altra banda entenem que ens manca una sobirania sobre un servei estratègic, com és el servei ferroviari. Per tant, mentre sigui l'Estat qui tingui aquesta competència, seguiran havent-hi manca d'inversions i nosaltres ens mancarà la capacitat de decidir sobre un servei estratègic tan important com és el servei ferroviari. Per altra banda, i respecte a la T-mobilitat, el mateix, trobem que la T-mobilitat ha sigut un invent que finalment serà un nínxol de mercat per determinades empreses. Al final hi ha hagut retards, incompliments sistemàtics, ja s'han gastat 24 milions en fer informes que no serveixen absolutament de res, perquè és clar, està constatadíssim que aquesta empresa l'únic que busca és el seu benefici particular i no pas cobrir les necessitats de la ciutadania i millorar la qualitat d'un servei públic tan important i tan estratègic com és el transport. Veiem que l'empresa és Soc Mobilitat, que està formada per CaixaBank i Indra. CaixaBank, el senyor Isidre Feiner, disposat a col·laborar i conxerxar-se amb l'Estat per dur a terme una operació d'Estat. Portes giratòries, càrrecs de Convergència, del Partit Socialista, milers de casos de sobrecostos, socialització de les pèrdues, privatització dels guanys, estafes repetides. Així no tindrem sobirania mai per prendre cap tipus de decisió si seguim deixant serveis tan estratègics com és el transport en mans de CaixaBank, en mans de l'IBEX 35, en mans d'aquells que es van tancar després de l'1 d'octubre en una sala amb els grans barons per impedir que el poble poguéssim decidir el nostre present i el nostre futur. Gràcies, diputada.